Bon dia a la Catalunya i als catalans que participaran a la putonejada de Perpinyà del 13 d'abril. Bueno, jo, malauradament per jo, no hi podré ser, però espero que algun dels meus amics de Perpinyà pensaran en jo a un moment o a un altre per se fer un petó per la Margarida de Banyós, que a causa de la seva salut no pot assistir a aquest esdeveniment, que serà que anem a quelcom de gran i que, en fi, esperem tots que posarà definitivament la Catalunya Nord com a estant gairebé de Catalunya també, i que volem nosaltres també una Catalunya reunificada, una Catalunya una i indivisible i independenta, i per això no posem bomba, però nos fem petons. És una manera com una altra de fer la revolució, i al manco és una revolució així no fa que de bé a tothom. Donc, visca la putonejada, visca Catalunya lliure i visca tots els catalans.